Si tingués la màgia d'un mag, de les bales faria flors, dels fusells, trombons i fagots, i dels trons, poemes d'amor. Si tingués la màgia d'un mag, d'elegant em faria blanc, dels canons prismàtics gegants i dels tancs camions de gelats. Si tingués la màgia d'un mag, dels soldats em faria clans, dels tinents ocells de paper, ballarines soques us explicaré una mica la idea d'aquest dia escolar de la no violència i la pau, que és un dels puntals de l'escola. Aquest matí hem començat el DENIP amb un gran repte, redibuixar entre tots el símbol de la pau, i ho hem aconseguit. Aquesta tarda en teníem un altre, encendre'l, i també ho hem aconseguit. El DENIP d'aquest any l'hem anomenat una llum per la pau, i per això l'hem omplert d'espelmes. Durant el matí l'hem fet brillar amb la lectura d'alguns poemes que han escrit els alumnes. Aquests recollien un món ideal on hi són presents la pau, la justícia, la llibertat, la vida. I com que volem que aquests valors siguin sempre presents entre nosaltres, els hem posat dins el pou de la pau que heu vist que estava a l'entrada. Aquest pou, en breu, el posarem a la gespa de l'escola, a l'entrada, perquè sempre que el veiem ens recordi que el nostre camí és la pau. Com que sembla que ja tenim el símbol encès, per celebrar-lo farem un minut de silenci agafats de les mans. Ens acompanyarà una preciosa i coneguda melodia, el cant dels ocells, que serà tocada en directe per un alumne de l'escola, el Joan Mas, a qui li volem agrair l'esforç i la valentia de posar-se aquí davant de tots nosaltres i fer-nos sentir viu el símbol de la pau. Vinga, doncs, Joan, quan tu vulguis, nosaltres estem preparats per escoltar-te.
tothom qui ha vingut i ha fet l'esforç per compartir aquest vespre de pau a l'escola. Els que som aquí compartim el fet d'estimar la pau, el bé, la bona convivència i creiem que un món millor és possible. Que la llum de pau ens acompanyi sempre. Moltes gràcies i podeu estar tota l'estona que vulgueu contemplant aquesta llum fins que vulgueu començar a marxar. Moltes gràcies.